Hi everyone and welcome to my TED Talk. Així que et preguntes què et trobaràs al meu canal, no? O se t'està reproduint automàticament aquest vídeo, que també pot ser. Em dic Marina, tinc 15 anys i aquest és el meu canal de YouTube. El meu canal podríem dir que és com el meu racó d'expressió a internet, és on sento que em puc expressar lliurement i després puc editar el contingut i expressar-me encara millor. Ho puc fer tot exageradament ridícul. Intento entretindre amb els meus pensaments. Se m'acudeixen a les 3 del matí en la majoria de casos i després els transformo en un vídeo, però això és igual. Mira el meu canal, és genial! Sí! Per cert, moltíssimes gràcies pels 100 subscriptors. M'ha costat moltíssim. El meu canal ha fet piu, saps? I ha sigut com, what the fuck? Així que moltes gràcies a tota la gent que s'ha subscrit. I res, no sé, no m'ho esperava, ha sigut molt random. Espera't, faré servir una altra paraula perquè sé que la paraula random li fa molta ràbia als adults, així que diré que ha sigut molt inesperat. Anyway, gràcies pels 100 subscriptors. S'agraeix. Bye.